Hola, bona tarda. Avui farem un jus amb salsa verda. Per començar tenim les escopinyes amb aigua i sal perquè treguin la sorra. Escorreguem bé i ara amb aquestes escopinyes les posem en un cassó sense gens d'aigua per una cocció al vapor amb el seu propi suc tapades. Han de quedar bastant crues, o sigui, en quan obrin les traiem. D'una altra banda tenim un cassó que posem una miqueta d'oli i afegirem els dents d'all. Aquí serà la base per començar la nostra salsa verda. Tenim l'all. Es tenen que daurar, però anant amb compte, o sigui, traiem del foc, està una mica fort. Quan estiguin dorats, els traiem del foc. Posarem la patata a escalivar, embolicant-la en paper d'alumini. Ficarem al forn per durant, no sé, 25-30 minuts a 180 graus. Fem així. Molt bé. Ara mirem com tenim les escopinyes. Perfectes. S'han obrit. S'han just obertes, o sigui, es pot veure que estan pràcticament crues. Netejarem una perquè es vegi. És només treure... Ja està, perfecte. Aquí ja les tenim netes. I ara començarem a muntar la salsa verda. Escalfarem una mica l'oli. Aquí tenim un brou de lluç, o sigui, fet amb el cap i els retalls del lluç, molt concentrat, o sigui, això és la quantitat que ens ha sortit d'un lluç sencer. És important perquè no sigui una aigua que no, sense sabor. Afegim una mica. I anem lligant en moviments circulars, com si es tractés d'un pil-pil. Perfecte, tenim la patata que ja hem tret del forn. Ara anem a fer la cocció del lluç. Tallem per la meitat, afegim en una paella ben calenta una miqueta d'oli, marquem pel costat de la pell, perfecte, perfecte, vale. Deixem aquí i ara anem a per la patata. La tenim ben calenta, tallem pel mig, es queda perfecta, fem això aquí, i amb una altra paella marcarem aquesta patata al caliu, i unes puntes d'espàrrec. Aquestes. Perfecte. Aquí tenim la salsa que està reduint. Perfecte, ja tenim el lluç marcat. Feixim una mica de sal, el mateix a la patata i els espàrrecs, ja ho tenim. Ja tenim la salsa verda. Retirem del foc. I fora del foc afegim les escopinyes, això és molt important, que es coguin el menys possible. Afegim el julivert, afegim tot. Perfecte, ja ho tenim. Anem a muntar el plat. Afegim amb una base d'un plat les escopinyes i la salsa verda. Posem la patata, que hem fet al caliu i marcada a la planxa. I agafem el lluç. Té un punt de cocció bastant ajustat, eh? Això també és important per disfrutar d'aquest peix. I ja quasi bé ho tenim. Posem les puntes d'espàrrec. Els grans d'all, que és la base del plat, o sigui, això és molt també important. Perfecte. Cop de palmaldon. I ja està. Això és el lluç amb salsa verda. Espero que els hagi agradat. Moltes gràcies. I can think of younger days when I lived for my life. Was everything a man could want to do. I could never see